com esteu? Espero que estigueu molt bé. Soc la Berta Roca i benvinguts un dimecres més a Converses d'Amigues. M'encanta fer això, però quan vosaltres estigueu veient aquest vídeo jo estaré a Brussel·les. És una informació completament irrellevant perquè... Merci, Bus. Deia que és una informació completament irrellevant perquè us la suda completament, però necessito fardada que estaré a Brussel·les. Avui és dimarts i aquest vídeo està programat per dimecres de la setmana que ve, però és que vaig dir, passo d'editar vídeos a Brussel·les, per això ho estic fent ràpid, acabo d'arribar d'estar plorant tota l'estona, plorant perquè he perdut el tren, en plan, m'he estat esperant 40 minuts a l'estació, passa el tren i veig que era el meu i que jo estava aquí a una via equivocada, en fi. I ara, doncs, que hem acabat de dinar i estem aquí, un altre vídeo amb la Renata. Hi, Reni! Doncs dic, va, em vaig a posar a gravar. Molts de vosaltres em vau mencionar un tema en específic que crec que si estem en l'adolescència és importantíssim i ens marca de per vida, que són els estudis, els estimadíssims estudis. Aleshores he pensat, doncs, que us puc parlar de la meva experiència perquè jo sóc una persona que molt indecisa i que m'he canviat moltes vegades. De fet, avui diré una cosa que no he dit enlloc, en blanc, que ho sap la meva família i els meus amics més propers, però que la majoria de persones no saben, de fet, meia ja no ho sap, igual s'entera per aquest vídeo, sobre el que faré pròximament relacionat amb estudis. També parlarem una mica sobre equivocar-se, perquè és supernormal que t'equivoquis en el batxillerat, en l'FP, en la carrera, etc. I, bueno, jo tinc un gran historial d'equivocacions acadèmiques, aleshores, més val agafar-s'ho amb calma i amb humor. Comencem. A veure, us vaig a parlar una miqueta de la meva trajectòria acadèmica, per així dir-ho. Jo sempre he sigut la típica nena fantàstica que treia superbones notes. Que tinc una teoria i és que la gent que de petits treien bones notes i era la nostra única personalitat, ara mateix de grans tenim un trauma perquè ens sentim com insuficients en tot. I és això, jo sempre he sigut molt molt intel·ligent, però des de petita me'n recordo com a P5. Bueno, intel·ligent en el sentit acadèmic, que no significa que siguis una persona intel·ligent, saps? Doncs això, me'n recordo que P5... Les professores sempre em deien que em passarien de curs, que com era que era tan intel·ligent, que a veure si feia els deures i m'ajudaven adults, no sé què, realment ho feia tota jo sola, saps? Fins la ESO, que també, igual, en plan, era de les que treia millors notes i m'encantava estudiar i disfrutava moltíssim estudiant. Llavors, jo com que sempre he tingut claríssim, en plan, jo mai he tingut clar a què em volia dedicar o què volia estudiar a la universitat, perquè sí que sempre he tingut claríssim que volia anar a la universitat, que és un error catastròfic, perquè realment... A veure, si tu saps quina carrera faràs, és obvi que, vale, t'has de posar a la universitat. Però si no tens una carrera predilecta, és estúpid voler anar a la universitat i cegar-te. És que jo no veia més opcions. Jo sabia que hi havia FPs, però no veia més enllà. Total, que jo vaig sortir de l'ESO, jo anava a un col·le concertat, jo he anat tota la vida a un col·le concertat, que segurament si algú de vosaltres va a un col·le concertat sabreu que és com més bombolla, en plan, estàs des dels 2, en el meu cas des dels 2 fins als 15 anys, i era una bombolla, on tots ens coneixíem i no havíem fet literalment res mai, en plan, ja m'enteneu, vale? Res de res. És que zero experiències vitals. I vaig fer el canvi de col·le concertat sempre amb els mateixos companys a col·le públic, no coneixia ningú i era la nova de classe, per fer el batxillerat social, que és el que vaig fer jo. El canvi realment no va ser... no el recordo dolent, o sigui, jo sóc una persona que em costa molt adaptar-me i... Mentre que els primers anys de l'ESO era una persona molt tímida, molt tímida, molt tímida i que a més se'n reien de mi per fer vídeos al YouTube, perquè jo abans feia vídeos a YouTube i em costava relacionar-me amb gent, no sé en quin moment vaig fer un canvi i, bueno, era com més oberta, més sociable i fardava de que feia vídeos, estava orgullosíssima. Aleshores, doncs això, no em va costar gens adaptar-me al batxillerat, tot i no conèixer ningú. Si voleu, d'això també podem fer un altre vídeo perquè moltíssima gent em pregunta, doncs, com em vaig adaptar jo, que és que començaré en un insti nou i em fa por no sé què, no sé quantos, i això, parlar doncs d'adaptar-se a nous grups, perquè jo he anat canviant de grups molt al llarg de la meva vida, però això és un altre debat. I bueno, jo vaig fer el batxillerat social i bé, o sigui, ni m'apassionava ni no, no sé, tenia clar que volia posar-me al batxillerat i em vaig posar a fer allò. I a primer de batxillerat vaig conèixer l'assignatura d'economia. Jo mai havia fet economia i em va encisar, o sigui, és que em va apassionar moltíssim, moltíssim, moltíssim. Me recordo que, a més, jo tinc un problema molt greu, que és com que m'estic despullant, vale? Perquè em fa com vergonya dir-ho, però realment és algo que ara ja no em passa tant, però que abans em passava moltíssim, que era que si jo era bona en algo, havia de ser la número 1. En plan, si no se'm dona bé, m'és igual, no vull ser la millor ni res, perquè no se'm dona bé, no posaré esforços. Però si veig que puc destacar en algo, si no sóc la número 1, em frustrava. Aleshores, literalment, em passava... Mira la Renata. Bueno. Em passava dies i nits plorant, en plan, perquè necessitava estudiar, és que em vaig obsessionar amb economia, en plan, literalment. M'agradava tant que necessitava treure un 10, i si no treia un 10, me'n recordo que em queixava els profes, o sigui, jo era aquest tipus d'alumne. Que de fet ho he sigut sempre, un alumne repel·lent, que si veig que en un li posen un 10 i no s'ho mereix, ho anava a dir, en plan, jo vaig ser aquesta. I em va entrar l'obsessió amb economia. Jo vull fer economia, jo vull fer economia. Quan realment, doncs, l'economia mai havia estat allà, és que jo mai havia fet economia, aleshores no m'ho plantejava. Sempre he sigut molt dolenta en matemàtiques, aleshores, doncs...
Evidentment, mai em vaig plantejar fer alguna cosa relacionat amb números. Sempre havia pensat o periodista, o abogada, o... algo, qualsevol cosa que no fos economia, jo què sé. Però bueno, em va donar per economia i llavors va arribar a segon de batxillerat. Això no té a veure amb els estudis, però jo a l'estiu del primer de batxillerat, passant a segon de batxillerat, m'està posant nerviosa ja la Renata, hermana, parella, col·lega. Bueno, que aquell estiu vaig passar moltes coses, va ser com l'estiu que més vaig canviar de la vida. I va passar de ser una nena, doncs, estudiosa, que m'agradava anar a classe, que m'ho passava, en plan, tampoc era, uah, vaig a classe, que guai. Però en plan, que feia els deures, que estudiava i que treia bones notes, a ser una Berta que espero mai més ser, perquè em va durar anys, doncs que no tenia cap mena de motivació, que era un altre, en plan, que feia coses que jo mai havia fet, us podeu imaginar què, val? En plan, anava com de guai, en plan, em creia que per fumar seria guai, no anava a classe, vaig deixar d'anar a classe i a moltes feia campana, economia ja no m'agradava, en plan, no fèiem economia, fèiem comptabilitat i li vaig agafar una tírria de l'hòstia. Diguem-ne que em vaig descarrilar. Aleshores, doncs, s'acaba el batxillerat, jo vaig acabar amb un trauma en matemàtiques perquè és una assignatura que sempre he arrossegat, o sigui, era molt intel·ligent, però les mates sempre estaven allà que... Aleshores, a l'ESO mai havia suspès, però el batxillerat em vaig donar les l'hòstia del segle, perquè vaig haver d'anar a totes les recuperacions de tot. I què m'ha passat? Doncs que em vaig amargar tant amb les mates que vaig dir, jo em poso qualsevol cosa, menja una carrera de números. Les meves amigues de l'Insti sempre em deien, Berta, per què no et mires una FP? És que tu, siguent com ets català de les xarxes tal, podries fer màrqueting, podries fer publicitat, i jo, no, una FP no. En plan, com supernegada, realment, perquè com que sempre m'havien inculcat que en la família ningú havia anat a la uni, vés de la uni, vés de la uni, vés de la uni, això t'obrirà portes, etc. Doncs jo, conscienciada, o sigui, és que ni m'ho vaig plantejar, de debò, ni un moment m'ho vaig plantejar. És un error, vamos, que jo crec que els col·les em sembla que ara ho estan com... Bueno, deia que els col·les em sembla que ara sí que ho estan, n'estan parlant menys i sí, li estan donant més visibilitat perquè hi ha moltes opcions a l'hora d'estudiar. Però jo em vaig negar moltíssim i vaig dir, no, vull entrar a una carrera X. I com que em vaig esforçar tan poc, jo tenia una nota entre la selectivitat i tot, que em sembla que em va quedar un 8,5 de 14. Aleshores, no sabia què fer, no sabia què fer, i vaig dir, humanitats. Doncs mira, humanitats. Realment, em fa molta vergonya parlar així perquè parlo des d'un privilegi que... no tothom té, i m'avergonyeixo moltíssim de... us ho dic de debò, eh? M'avergonyeixo molt d'haver fet ús d'aquest privilegi de manera tan guarra, o sigui, fins al nivell de no sé què fer, estudiaré qualsevol cosa per estudiar, perquè realment, humanitats de què? Humanitats que feia filosofia... Renata? Què passa? No està modo mimoso i vol estar amb mi, eh? Que deia que a Humanitats fèiem història, fèiem filosofia, fèiem història de l'art i me'n falta una, que mai me'n recordo, literatura. I era un moment doncs, en el que jo llegia moltíssima poesia perquè era com el meu refugi, perquè ja sabeu que en aquella època jo estava molt malament. I vaig entrar allà a la UPF i sí que és veritat que vaig conèixer la millor gent del món, però em vaig trobar que dic, vale, has sortit del niu, de debò, i estàs més perduda que mai. No m'agradava res, o sigui... Ho recordo com de les èpoques més fosques de la meva vida, de debò us ho dic. I per sort, per mi, o sigui, sort meva, però ja sóc conscient que va ser una desgràcia, evidentment, va arribar la pandèmia i per sort meva, que és el que ara explicaré, doncs a mi em va permetre oblidar-me de la uni i no haver d'anar allà cada dia i deixar la carrera com més de banda. Jo ja tenia claríssim, jo el primer trimestre vaig dir, jo això no ho seguiré fent, o sigui, jo no sóc feliç, no m'agrada, vaig fer una altra cosa. I com que l'economia... Em va agradar molt en el batxillerat, el que és economia, macro, etc. Doncs vaig dir, em posaré la carrera d'economia. Un altre cop, sense pensar en que hi ha més opcions, en plan, en que existeixen els FPs o en que existeixen, doncs queda't a casa si no saps què cony estudiar. I me mare, estàs segura, Berta, que et vols posar economia? Té moltes mates, Berta? I jo, sí, a mi m'és igual les mates perquè farà balança i a mi l'economia m'agradarà molt. I en aquell moment feia 2 anys que jo ja no feia economia. Em vaig posar economia i vaig fer el primer any a l'autònoma. És el que estic fent ara, vale? Aleshores, a mi de primer me'n van quedar algunes, però vaig passar a segon amb aquestes repetir les assignatures. I... ara vaig a dir el que no l'he dit a ningú, en plan que ningú ho sap, només ho sap el meu jefe, en Roger Carandell, la Juliana, el Coquet i la meva família, però ningú més ho sap. Jo ja ho sabia sempre, que jo no sóc feliç. I no vull que se'm malinterpreti, en plan, al revés, jo faig aquest vídeo perquè sé que segurament en veureu moltes persones més petites que jo i teniu més marge per adonar-vos, de que realment jo no m'imagino 4 anys de la meva vida fent una cosa que no em fa feliç. De debò, sisplau, no malinterpreteu, no... És que ho faig precisament perquè és que jo he abusat molt del meu privilegi, que igual puc fer la carrera perquè, mira, per fer alguna cosa, però jo no vull fer alguna cosa per fer alguna cosa. I això m'ho està pagant la meva mare, tio, i s'està deixant la pasta cada any en una cosa que la seva filla ni li motiva ni res. Però, evidentment, doncs, jo ja m'havia canviat d'Humanitats a Economia, estic a segon,
I és com heavy, saps? I no volia deixar la carrera si no tenia una altra opció. Aleshores, aquest any, per fi, he obert els putos ulls i he dit, a mi realment el que em fa feliç des dels 11 anys és fer vídeos, és crear contingut, és parlar, comunicar, és la ràdio, són els platós. I què puc fer? Perquè jo tinc clar que a mi la carrera no és el meu, o almenys en aquest moment en el que em trobo ara, estudiar una carrera no és el meu. Aleshores vaig començar a mirar per fi FPs! Ué, Renata, hem mirat FP! Ja està entrant una mineta, que d'amor! I vaig trobar un FP, he trobat un FP, que és producció audiovisual, que... Renata, que... Que amb una... Renata! Que amb una... Què? Que amb una mica de sort és el que començaré el setembre que ve. Seguiré estudiant, però aquest any sí, una cosa que estic convençuda de que em farà feliç i de que és el meu i de que m'aportarà moltíssimes coses i no puc estar més contenta, perquè realment és una cosa que porto amagant molt de temps dins meu, perquè jo sabia que la carrera no em feia feliç, però no li deia a ningú, en plan, simplement a classe m'ho passava bé, perquè ara sí que tinc amics, però sin más, jo no he donat ni el 10% meu. No us sentiu malament per canviar-vos, sempre seguiu el que us diu el vostre cor, no passa res si és una sortida, si és una carrera sense sortides, mentre us faci feliç, i estic seguríssima de que els vostres pares ho entendran, i res, deixeu-me pels comentaris la vostra experiència, perquè em faria molta il·lusió llegir-la. També un petó i molts ànims. Adeu!